La banca ètica, les finances ètiques i alternatives en general són una bona opció per la gent emprenedora, sobretot aquells emprenedors socials, aquells que busquen també una activitat que tingui un impacte social positiu, que resolgui problemes de la societat, perquè solen oferir alternatives de finançament més adequades a ells que no pas la banca convencional. El que fem és, en el prisma financer, és el d'incorporar criteris no econòmics, és a dir, els econòmics també hi són, però afegim criteris no econòmics, criteris socials, mediambientals, d'arrelament territorial, de preservació de l'entorn, de tenir les persones en el centre de l'activitat, que això no es valora econòmicament o financerament, sinó que és el que es valora de l'impacte positiu dels projectes. Un projecte cooperatiu com el nostre de banca ètica, procurem la transformació a través del préstec a projectes d'economia social. Per tant, des del nostre petit lloc, perquè som una cooperativa petita, també volem ajudar a desenvolupar aquests projectes des del punt de vista financer, donant suport financer, sigui a través de crèdit, a través de serveis, o per què no, ajudant algunes coses a buscar-se la vida també als emprenedors.